fa 4 anys, després de moltes reflexions de l'equip directiu, vam veure que un problema que hi havia a Barcelona encara, jo crec que cada cop menys, era la dificultat per molts tutors i orientadors de l'ESO de conèixer a fons la qüestió de la formació professional. I això ens va preocupar i vam veure que podíem fer alguna coseta a portar el nostre gra de sorra a Barcelona ciutat per tal de fer conèixer una mica més tota la qüestió de l'AFP.